El risc de lesionar-se per a un jugador professional de futbol és 12 vegades major durant un partit que en un entrenament. Investigadors de la Universitat Politècnica de Madrid, la Universitat Jaume I de Castelló i la University of Exeter del Regne Unit van analitzar durant una temporada completa les lesions patides per més de 700 jugadors de futbol de 27 equips de primera i segona divisió. El primer estudi epidemiològic d'aquestes característiques revela que per cada 1.000 hores d'entrenaments es produeixen menys de 4 lesions, mentre que en les mateixes hores de competició les lesions s'eleven a més de 40. L'estudi conclou que la causa de lesió més habitual és el sobreesforç, present en 3 de 4 casos, i s'ha arribat a la conclusió que les lesions més comunes són les musculars. El número de lesiones que se producen por cada 1.000 horas de competición va aumentando de forma progresiva a lo largo de la temporada. En cambio, el número de lesiones que se producen por cada 1.000 horas de entrenamiento va decreciendo de forma progresiva durante la temporada. Con esto aportamos una información que puede ser útil a los clubes a la hora de diseñar protocolos que intenten prevenir esas lesiones, especialmente en el periodo de pretemporada y al final de la temporada competitiva. El coneixement sobre la causa de les lesions i la seva evolució ofereix informació d'utilitat per a reduir-les i minimitzar-la el cost econòmic i esportiu que tenen per als equips professionals de futbol. Las lesiones más habituales son lesiones de tipo muscular, evidentemente en los miembros inferiores, y habitualmente son lesiones que conllevan una recuperación relativamente corta, que abarca entre los 10, 12, 15 días. No, son lesiones que no superan las 2 semanas de baja para el jugador hasta que se vuelve a incorporar a la actividad normal de su equipo. Els primers resultats de la recerca han sigut publicats en les revistes científiques Sports ST i Sports Med Phys Fitness.